Vincles per la diversitat és contacte entre persones i respecte per la diversitat. La Covid ens ha limitat el contacte, però ens hem adaptat i hem seguit endavant amb un altre tipus de trobades per compartir relats de confinament. Nosaltres ens vam posar en contacte amb persones de diferents municipis de la comarca per si volien participar en les formacions del servei de primera acollida que havíem adaptat online, però que anaven més enllà d'un interès de fer la formació en si, sinó de la necessitat de sentir-se vinculades a un grup, ja que la percepció que vam rebre era d'aïllament i de soledat. Coses que abans veiem i que ens semblaven normals, però que durant la quarantena hem trobat molt a falta. Coses com què, per exemple? Quedar amb els amics o sortir a l'escola o poder anar a entrenar amb els amics. Jo he tingut la sort de confinar-me amb una amiga i llavors no estar sola i compartir aquests moments amb amistats està... Llavors, perquè fa experiències com vincles que es van fer a Sant Vicenç de Castellet o a Castellnou i Santpedor, a banda de compartir les preocupacions i experiències que s'havien viscut durant el confinament, doncs havia estat una manera d'aproximar la realitat de joves que viuen en centres d'acollida a joves del propi municipi. Tot i haver estat confinats. Tot i això implicava que teletreballant, en el nostre cas, ha augmentat la feina. Per tant, l'ordinador i el mòbil treuen fum, però les mascotes sempre ens ajuden a passar-ho tot millor i aquest cop no ha estat menys. I en comú amb ell el que tenim és que ell també deia que es podia comunicar amb la seva família via... O sigui, el tema de les pantalles és comú a tots tres. Representa una mica el que hem viscut aquests dies, no? La muntanya russa, uns dies millor, uns dies millor i altres dies pitjor. L'experiència Vincles per la Diversitat crec que ha estat una experiència molt sincera i alhora molt humana en el moment en el que ens trobem per poder generar un espai i compartir, i alhora que compartim, elaborar aquestes vivències de tots aquests últims mesos.